Heu liat així, però que xulo! Bueno, bé, des del Departament d'Educació Física portem ja hasta la tercera edició, portem 3 anys seguits fent això. De vida saludable des de ben menuts és l'objectiu principal per a aquestes jornades de portes obertes del Joanot Martorell a València. Mira Berta Jordan, quina gràcia. Mireu quina iniciativa més xula han tingut en este Institut Joanot Martorell de València, on tenen 15 disciplines per a que els més jovens del barri puguen vindre i provar, i entre elles com esteu... Maria, Maria, Maria. Venga, y uno más. Un día. No por estar hasta aquí, hasta ahora ya. A mí se me ha caído una caca. Heu liat així, però que xulo! Bueno, bé, des del Departament d'Educació Física portem ja hasta la tercera edició, portem 3 anys seguits fent això, esta jornada d'esports al barri, i la nostra idea és que l'institut siga un poc un punt de trobada on alumnat de tots els barris de rodalies de l'institut, Sant Marcelí, Patraix, la Creu Coberta, puguem vindre a jugar i conèixer nous esports, noves experiències, que és del que va l'educació pública de qualitat. Quasi que...